El viver d'empreses de Celrà és un viver d'empreses sectorial que es va crear el 2007, fa molts anys, a iniciativa del Col·legi d'Arquitectes i l'Ajuntament de Celrà. En el moment que el sector construcció anava molt a l'alça, doncs fer un viver d'empreses sectorial, no? Evidentment l'hem hagut d'anar adaptant perquè, clar, si ens assenyéssim ara empreses del sector construcció, el tindríem buit. Per tant, hem anat obrint en temes de noves tecnologies i altres serveis que puguin estar fins, amb la finalitat sempre de que hi hagi sinergies entre ells, no? En el viver d'empreses de Celrà oferim un allotjament molt econòmic, un espai de trobada entre emprenedors, a més és un entorn tranquil. Sí, i també està molt ben comunicat. Des de fa uns mesos hem aconseguit portar la fibra òptica i sabem que és un valor afegit ara que podem oferir també.